Bon dia a tots. Comencem ara aquesta segona conferència en la Fira de l'Ocupació de Tarragona. En aquesta segona part ens acompanya l'Àlex Llobet, que és responsable de l'àrea de serveis a l'empresa del Servei d'Ocupació de Catalunya. I l'Àlex ens parlarà de quins recursos públics tenim, no?, per a les persones que tingueu interès en crear una empresa o acollir un traspàs d'un negoci. Durant la conferència, l'Àlex compartirà la pantalla amb les seves presentacions. Val? Si teniu dubtes o preguntes que vulgueu traslladar-li, ho podeu fer a través del xat. Val? I al final de la conferència, ella ens respondrà les dubtes que puguem tenir. Res més per la meva part. Àlex, dono la paraula. Endavant. Tot teu. Molt bé, gràcies, Josep Oriol. Bon dia a tothom. Moltes gràcies a Josep Oriol i a la cambra per l'organització d'aquesta fira, de la Fira d'Ocupació i Emprenedoria, que aquest any heu englobat també la part d'emprenedoria. I bé, com a representant del Servei Públic d'Ocupació de Catalunya, doncs agrair-vos molt la invitació que ens heu fet. Val? Molt bé. Compartiré un moment la pantalla. Per compartir amb vosaltres la presentació. No, perdona, aquí. Molt bé, doncs com el Josep Oriol apuntava, doncs la sessió informativa o el taller, doncs que avui impartirem, doncs té com a títol aquest, no? Tens un projecte d'emprenedoria, doncs t'ajudem explicant els recursos públics disponibles. Molt bé. A veure, en primer lloc, com a Servei d'Ocupació de Catalunya, nosaltres, dita de la nostra cartera de serveis, per oferir, doncs tenim el servei d'atenció a les empreses, per una banda, i també doncs el servei específic d'emprenedoria i d'autoocupació. Aquest últim doncs té com a objectiu doncs promoure doncs totes les iniciatives empresarials mitjançant doncs totes les formes d'emprenedoria possibles, no? L'autoocupació, el treball autònom, i així com també d'altres formes jurídiques com podia ser l'economia social. Tota aquesta informació doncs principalment doncs es pot explicar doncs també, òbviament, des del Servei d'Ocupació de Catalunya, però també per part de totes les entitats externes, doncs que entitats locals, entitats sense ànim de lucre que treballen també pel foment de l'autoocupació i de l'emprenedoria, val? Per tant, doncs el servei es presta mitjançant un conjunt d'activitats i programes desenvolupats doncs per cadascun d'aquests ens que he comentat per prestar doncs aquest suport amb l'assessorament a totes aquelles persones doncs que vulguin emprendre doncs un negoci en el món de l'autoocupació de l'emprenedoria, val? El servei d'atenció a les empreses, perquè cal recordar doncs que sí, vosaltres segurament moltes de les persones que m'esteu escoltant doncs teniu un projecte d'emprenedoria o ja l'heu iniciat o ja teniu doncs una primera experiència, encara que sigui potser curta, però ja teniu el negoci en marxa. Per tant, doncs, sou una empresa o esdevindreu una empresa en un futur segurament no massa llunyà. Per tant, doncs, també nosaltres com a SOC posem a disposició de tots vosaltres doncs, tots els serveis ocupacionals doncs, que us podem oferir com a empreses. Val? Aquest servei es proveirà doncs, directament per part dels recursos propis del SOC, així com també d'altres doncs, tipus de recursos que des d'altres departaments, organismes de la Generalitat de Catalunya doncs, us puguem oferir. Val? Principalment per nosaltres, doncs, també una de les qüestions importants és, a partir del contacte que tenim amb vosaltres, doncs, és detectar totes aquelles necessitats, tant de formació com de contractació, que tingueu. Per nosaltres poder doncs, adaptar els nostres programes doncs, a la realitat del teixit empresarial i productiu del territori. Val? Us podem donar també suport en els processos de contractació i també doncs,
amb informació i assessorament en tots aquells programes, en formes d'ajuts i subvencions que us puguin anar bé doncs, en funció de cada projecte. Val? Per tant, doncs, l'objectiu de la sessió és principalment aquest, conèixer tots els recursos públics o bona part d'ells, no? Per totes aquelles persones que tingueu un projecte d'emprenedoria en ment per desenvolupar o que ja l'estigueu desenvolupant. La sessió, que serà, diguéssim, doncs, una mica moda de taller perquè aniré entrant doncs, als diferents accessos i enllaços doncs, que he anat posant a la presentació, que òbviament aquesta presentació serà pública per tothom que esteu assistint, doncs, principalment doncs, em centraré en aquests punts doncs, que veieu aquí. Assessorament per part de l'Oficina Jove, parlarem sobre el recurs de la capitalització de l'atur, parlarem també sobre la coneguda tarifa plana per autònomes, els ajuts per l'autoocupació propers que estan previstos que surtin. Parlarem també de formació, que un dels nostres objectius és la millora de la formació i de la qualificació professional de totes aquelles persones treballadores, també les persones treballadores autònomes. Parlarem d'un projecte molt interessant de reemprenedoria, que és el projecte de reempresa. I al final de tot, doncs, comentarem alguns altres tipus de recursos que, si bé és cert que no són propis del SOC, però són propis d'altres departaments o organismes de la Generalitat i que són doncs, interessants que els conegueu. Molt bé. Pel que fa a l'assessorament a l'oficina jove. L'Oficina Jove de Treball és un ens doncs, que està ara mateix doncs a la part de joventut, la Direcció General de Joventut, que pertany actualment encara, si és cert doncs, que properament tindrem canvis de departaments i descripcions doncs, al Departament de Treball, Afers Socials i Famílies fins a dia d'avui, val? Doncs, es presta un servei d'assessorament laboral, així com també en temes d'autoocupació i d'emprenedoria, per totes aquelles persones joves fins a 35 anys. Val? Això no treu doncs, que en determinats moments, per si hi ha algú doncs, que té una edat superior a aquesta que acabo de comentar, que no se'ns espanti, doncs, que també se'ls doncs, pot oferir doncs, informació i assessorament doncs, en matèria d'autoocupació, també a vegades des de l'Oficina Jove també directament, o es pot derivar doncs, a les entitats doncs, que poden donar doncs, suport doncs, amb aquest tipus de persones per la qüestió de l'edat. Aquest servei que ofereix l'Oficina Jove de Treball és un servei d'assessorament laboral, com comentava, amb l'objectiu doncs, que els joves doncs, puguin fer les consultes específiques dintre de l'àmbit laboral i, sobretot, doncs, poder donar respostes a tots els dubtes que afectin la seva feina, és a dir, aspectes legals, formes jurídiques, convenis, tipus de contractació, salaris, qüestions relatives a la prevenció de riscos laborals, etc. Val? És un servei totalment gratuït. Tots aquests recursos i serveis doncs, que comentarem són recursos públics, per tant, són universals i gratuïts doncs, per qualsevol persona que estigui interessada. Val? També un altre dels objectius d'aquest servei doncs, és donar doncs, aquesta informació i aquesta orientació, com comentava, en el món de l'autoocupació. És a dir, aquelles persones joves que es volen inserir en el mercat de treball doncs, com a persones treballadores autònomes. Val? Persones que vulguin crear la seva empresa. Se'ls pot prestar un servei d'assessorament en l'elaboració del pla d'empresa. És a dir, comprovar i verificar la viabilitat del projecte, donant indicacions i diferents recomanacions, suggeriments per poder donar doncs, a aquest projecte doncs, l'estructura i la viabilitat doncs, que sigui òptima per poder-lo doncs, tirar endavant.
També hi ha informació sobre programes de formació específica que pugueu requerir. És a dir, no tothom, ja sabeu, els que ja heu començat un negoci, doncs no podeu ser experts en tot, i un emprenedor, per primera vegada, doncs fa des de conserge fins a gerent, no? I ha de saber una mica de tot, cosa que és difícil. Per tant, doncs, també doncs, se'ls pot oferir doncs, a totes aquelles persones doncs, que presteu, que vulgueu que se us presti doncs, aquest servei, doncs, un programa de formació específica en funció de les necessitats que tingueu. Hi ha un ventall molt ampli, des de comerç i màrqueting, tema de comptabilitat, de balanços, que això sempre, doncs, sobretot a l'inici, doncs, si ja no sé que es tinguin una formació específica amb econòmiques, amb empresarials, doncs, a vegades doncs, hi ha dificultats en aquest sentit. No? Una de les coses que ens trobem és que les persones que voleu engegar un negoci doncs, sou expertes en aquella matèria, no? En aquell negoci propi que voleu tirar endavant, però us falta doncs, una mica de formació o bastanta formació, en alguns casos, en temes aquests més transversals, per poder dur a terme i tirar endavant un negoci. I per això doncs, es fa una anàlisi de la situació de formació que es trobi doncs, aquella persona que usuària d'aquest servei i aleshores se li adapta doncs, buscant la formació doncs, que més bé li vagi. Val? I després doncs, donen aquest suport doncs, en la recerca de recursos, fons i finançament, tant públiques i a vegades també com privades, fons de finançament alternatives a les que convencionalment doncs, trobem i tots aquells suports doncs, que es necessiti doncs, a l'hora de presentar doncs, la sol·licitud per un ajut o una subvenció. Val? I després, una altra de les coses bones que té aquest servei que s'ofereix des de l'Oficina Jove, que no tot acaba doncs, amb aquesta prestació del servei del moment puntual doncs, que se l'ajuda amb aquella persona doncs, a donar l'alta com a autònoma i a donar el vistiplau la viabilitat del projecte, sinó que es fa un acompanyament durant tot el procés, des de la creació de l'empresa fins passant doncs, pel moment de l'inici, no? I amb les primeres fases de la consolidació d'aquest projecte. Val? O sigui, es fa un acompanyament durant tot el trajecte, diguéssim, des de l'inici fins a la consolidació d'aquesta empresa. Aleshores, aquí, si cliqueu aquí, en l'enllaç de l'Oficina Jove, doncs podrem entrar a la pàgina web. Val? En aquí doncs, disposeu d'un formulari de contacte per plantejar la consulta, el dubte, la pregunta que vulgueu formular i també doncs, un correu electrònic directe per fer la consulta de manera més directa. Aquí teniu l'adreça, òbviament, de l'Oficina Jove de Treball de Barcelona, però a la presentació doncs, teniu els enllaços a l'Oficina Jove del Tarragonès i també a l'Oficina Jove del Baix Penedès. Val? Si entreu aquí, podrem entrar doncs, a la web de l'Oficina Jove del Tarragonès, val? Situada a la Tarragona, la plaça Imperial Tarraco número 1. Val? Aquí teniu el telèfon de contacte i el correu electrònic, val? I tots els serveis doncs, que s'ofereix des de l'Oficina Jove. Serveis d'informació, serveis de treball, com us comentava. Val? També hi ha un referent d'ocupació juvenil també per a aquelles persones joves fins a 29 anys, o el que és el mateix, menors de 30 anys. Val? Serveis d'educació, serveis de salut, altres tipus de serveis. Pel que fa al nostre àmbit, doncs, ens centraríem, doncs, òbviament, en el servei de treball dintre de l'àmbit laboral amb tot aquest seguit de serveis que podeu oferir. Si veiem la web de l'Oficina Jove del Baix Penedès, val? Ubicada al municipi del Vendrell, doncs, també. Aquí entraríem a la seva pàgina web, a l'apartat de formació i ocupació, doncs, tindríem doncs, tota la informació relativa doncs, a l'àmbit laboral, val?
I, per tant, doncs, també us emplaço a que us pugueu posar en contacte amb ells ja per consultes doncs, més concretes. Val? La manera de posar-vos en contacte, doncs, la ubicació és al carrer Àngel Guimarà del Vendrell. Val? I aquí teniu a sota de tot ja el telèfon i l'adreça de correu electrònic. Val? Aquí a la presentació doncs, també teniu les dades principals. Com us deia, és un servei universal i gratuït per a totes aquelles persones joves fins a 35 anys, tot i que també doncs, a vegades es fan excepcions i es pot atendre algú de més edat o derivar-lo doncs, a l'entitat doncs, que també pública doncs, que pugui donar suport. Aquí mateix, la Cambra de Comerç de Tarragona és una de les entitats com a punt d'atenció a l'emprenedor o també doncs, us poden prestar doncs, aquest servei d'assessorament. Eh? Molt bé. Això pel que fa al tema de del Servei d'Informació i Assessorament des de l'Oficina Jove. Un altre recurs molt popular, que segurament molts de vosaltres el coneixeu i fins i tot alguns us podeu haver acollit, doncs, és la capitalització de l'atur. Es tracta d'una mesura per fomentar i facilitar doncs, iniciatives de treball autònom entre persones doncs, que estan ja percebent l'import de la prestació per desocupació a nivell contributiu i en la qual s'abona el valor de l'import de la prestació que falti per percebre aquelles persones beneficiàries doncs, que, per una banda, doncs, es vulguin incorporar, per exemple, com a socis de treball en cooperatives o societats laborals, ja siguin cooperatives ja constituïdes o ja sigui cooperatives de nova creació, desenvolupar una activitat com a persona treballadora autònoma, que és el més habitual. En aquest cas, doncs, es pot gaudir doncs, de l'acumulació de tota la prestació de l'atur que es tingui generada i del qual es tingui dret, o part d'ella, no cal gastar-la tota si es vol, sinó es pot capitalitzar doncs, una part d'ella. En aquest cas, no es podrien acollir els anomenats persones treballadores autònomes econòmicament dependents, el que coneixem com popularment com a TRADES, aquells que tenen com a facturació més del 70% amb un mateix client, aquestes persones no, però la resta doncs, que vulguin iniciar un procés d'autoocupació, un projecte d'autoocupació, doncs, se'n poden beneficiar i també doncs, es podrien acollir aquelles persones que vulguin destinar l'import a una aportació de capital social d'una entitat mercantil, com a aportació, ja sigui de nova creació o una empresa creada doncs, en el termini màxim de 12 mesos, des de que es va crear la societat. D'acord? Quins requisits doncs, s'han de reunir? Doncs, a part dels que hem connectat, de ser persona beneficiària i voler doncs, emprendre una iniciativa empresarial en aquests tres àmbits que hem comentat. Doncs, no es pot haver cobrat aquest pagament únic en qualsevol de les modalitats que veieu aquí, pagament únic, pagament mensuals per subvencionar les quotes de seguretat social o les dues modalitats anteriors, val? En els 4 anys immediatament anteriors. Val? És a dir, hi ha 3 maneres d'acollir-se a la capitalització. Una és amb el pagament únic, acumular-ho tot i destinar-ho per inversió de la iniciativa empresarial que vulguis dur a terme. Ho pots destinar per pagaments mensuals a les quotes de seguretat social o una modalitat híbrida, que serien les dues modalitats anteriors. Val? Cal iniciar l'activitat en el termini màxim d'un mes des de la resolució per la qual se't concedeix el pagament únic. Val? Tens un mes per iniciar. Val? Cal tenir en compte que aquelles persones que en els 24 mesos anteriors a la sol·licitud del pagament únic doncs, hagin comptabilitzat el treball per compte aliena amb la prestació per desocupació a nivell contributiu, no tindrien dret a obtenir el pagament únic per constituir-se com a treballadors autònoms. Això cal tenir-ho present.
D'acord? Aleshores, una vegada percebut l'import de la prestació, cal iniciar l'activitat com a màxim en el termini d'un mes, val? I presentar, doncs, al servei d'ocupació, doncs, la documentació que justifiqui l'inici de l'activitat. És per aquest motiu que s'ha de presentar, doncs, una memòria amb l'explicació del projecte i de més, val? Aquí teniu l'accés a la informació des del SOC amb tots els tràmits, que és, primer, doncs, aquí explica què és, què ofereix, val? Que és una mica, doncs, el que us acabo de comentar, qui pot participar, amb els diferents supòsits, doncs, que es pot que les persones us podeu presentar i com participar-hi, val? Aquí, doncs, hi hauria, es pot fer de manera telemàtica, principalment, i millor, doncs, presentar-ho de manera telemàtica. Aquí tindríeu l'enllaç per sol·licitar la capitalització, val? Òbviament és un servei, doncs, que sempre està en termini, val? I si no, doncs, també ho podeu fer, doncs, a través de l'oficina de treball del SOC. Podeu trucar al telèfon gratuït, al 900 800 046. Al final de la presentació us he deixat un bàner perquè us en recordeu del telèfon, per preguntar i qualsevol dubte o aclariment, doncs, que necessiteu en relació, doncs, a la capitalització de l'atur. Aquest seria un altre servei. Després us volia parlar també de l'anomenada tarifa plana d'autònoms, com una de les formes d'incentiu que per part del Servei Públic d'Ocupació Estatal, doncs, té per incentivar, doncs, l'autoocupació. La tarifa plana, he de dir, doncs, que ha sigut motiu de controvèrsia, Vull dir, això és un recurs que de moment encara hi és, no? I és amb la forma que us explicaré ara, però que hi ha una mica de debat intern, no? Per la continuïtat, no? Que es pugui donar, doncs, a aquest tipus d'incentiu. Val? Però bé, de moment és un recurs, doncs, que és present i que cal tenir-lo en compte. Val? És a dir, aquestes bonificacions, aquesta tarifa plana, com popularment, doncs, es coneix, doncs, és per a aquells treballadors, persones treballadors que causin alta inicial, val? O que no haguessin estat en alta en el RETA, en el règim especial de treballadors autònoms, en els 2 anys immediatament anteriors a la nova alta. Val? Aleshores, hi ha diferents supòsits, i també hi ha en funció dels col·lectius. Val? Les persones que optin per una base mínima, es pot optar, quan et fas dones d'alta d'autònom, pots optar per una base, la base mínima, que actualment a l'any 2021 són 286 euros, o per una base superior, amb un màxim de 1.232, si no recordo malament, o 33, si no recordo malament. Val? En el cas, doncs, que s'opti per la base mínima, aleshores el que es pagaria com a cotització d'autònoms mensualment, doncs, serien 60 euros durant 12 mesos. En el cas que s'opti per una base superior a la mínima, hi hauria una reducció equivalent al 80% de la quota durant un any, durant 12 mesos. A partir de la quota que es trie, doncs, s'aplicaria aquesta reducció quantiosa del 80%. Val? En posterioritat, als 12 mesos següents, doncs, hi haurien una sèrie de reduccions, que són les que veieu a continuació. Una reducció equivalent al 50% de la quota durant els 6 mesos següents al període inicial previst, val? Una reducció equivalent al 30% de la quota durant els 3 mesos següents al període assenyalat anteriorment, i una bonificació equivalent al 30% de la quota durant 3 mesos següents, el període dels 3 mesos que hem comentat. Val? En funció del col·lectiu, us comentava, doncs, pot ser que això, doncs, que aquesta tarifa plana, que com a regla general pot gaudir-se durant 24 mesos, doncs, en alguns col·lectius es pugui allargar més. Val? Seria el cas dels treballadors menors de 30 anys i el cas de les treballadores autònomes, dones menors de 35 anys. Val? Que aleshores hi hauria una bonificació addicional equivalent al 30%
de la quota durant 12 mesos més. Per tant, amb un total de 36 mesos. Val? Hi ha altres col·lectius desafavorits, com persones amb discapacitat, víctimes de violència de gènere, doncs, que aquests col·lectius, doncs, el que seria doncs, la durada d'aquesta tarifa plana, d'aquesta bonificació de les quotes, doncs, es podria allargar fins a un termini màxim de 5 anys. Val? I en el cas doncs, que el negoci i l'empadronament doncs, estigui en municipis amb menys de 5.000 habitants, doncs, aquesta reducció o aquesta aplicació de 60 euros durant 12 mesos el primer any es podria prorrogar durant el següent any. Val? I després ja vindrien les reduccions paulatines que hem comentat abans, però fins a un màxim de 5 anys. D'acord? Aquí teniu l'accés també a la pàgina del CEPE on hi ha la informació de reduccions i bonificacions a la Seguretat Social per persones treballadores autònomes. Val? Aquí està molt ben explicat i hi ha doncs, els diferents PDFs amb el desglossament de les bonificacions i reduccions que hem comentat. Val? Molt bé, torno a la presentació. Molt bé. Doncs passem al següent recurs que us volia comentar, que serien els ajuts per l'autoocupació previstos per aquest any 2021. En relació a aquests ajuts, el Departament de Treball de la Generalitat de Catalunya, des del 2015, va traient cada any uns ajuts adreçats a persones joves que es vulguin iniciar per primera vegada doncs, en un projecte empresarial d'autoocupació. Val? Inicialment doncs, estava adreçat a persones joves que estiguessin inscrites al programa de garantia juvenil. És un ajut doncs, que ha resultat molt positiu. S'han destinat molts recursos, molts milions d'euros per afavorir doncs, a joves que emprenguin un negoci. I això es feia doncs, a través de l'atorgament d'un ajut per garantir, doncs, com comento aquí a la presentació, uns ingressos mínims a l'inici de l'activitat, que com bé sabeu doncs, és quan més dificultat hi ha, justament a l'inici. Aquest ajut el que pretén és això, pal·liar doncs, els efectes negatius, entre cometes, que puguin causar doncs, el fet de començar per primera vegada un negoci amb totes les dificultats que això comporta. Val? Per tant, doncs, es dona aquesta oportunitat d'oferir a persones joves una experiència d'emprenedoria que per aquelles persones que estiguin apuntades, doncs, inscrites al programa de garantia juvenil, les poden acollir doncs, les diferents formacions que hi hagi dintre de l'oferta formativa per persones emprenedores i facilitar la seva ocupació com a treballadors autònoms. Val? Per tant, doncs, qui es pot acollir amb aquestes ajudes que properament doncs, sortiran? Doncs aquelles persones joves fins a 29 anys, o el que és el mateix, persones de 30 anys menys un dia, si em permeteu, perquè ho dic així d'aquesta manera perquè el tema de l'edat doncs causa controvèrsia, també a vegades amb supòsits molt concrets. No? És que jo estic a punt de fer els 30 anys, em puc... No, és... Tu has de tenir 29 anys, val? Que és el màxim doncs, màxim d'edat doncs, que una persona doncs, es pot acollir amb aquest tipus d'ajuts. Que estiguin, doncs, o per una banda, inscrites al programa que us comentava de garantia juvenil o que siguin demandants d'ocupació o amb dues coses alhora. Val? Que es donin d'alta com a treballadors autònoms i aleshores poden sol·licitar l'ajut. Per tant, doncs, l'ordre ha de ser aquest, no pot ser diferent. O sigui, primer us heu d'apuntar a la garantia juvenil o us heu d'apuntar doncs, al SOC com a demandants d'ocupació, com a mínim un dia, el dia abans de l'alta com a treballadors autònoms, que seria el següent pas, primer garantia juvenil i o dono, i en següent lloc doncs, donar-vos d'alta com a persones treballadores autònomes
i aleshores sol·licitar l'ajut quan s'obri el termini i quan surti publicat la convocatòria de l'ajut. Aquests serien els tres passos a fer, i ho dic i ho recalco perquè és important fer-ho d'aquesta manera, perquè si no, no es tindria dret a optar a aquest ajut. Quins són els requisits específics? Doncs una mica ja els he comentat, serien aquests. Estar inscrit com a persona demandant d'ocupació o inscrita al programa de garantia juvenil, i això és important, com a inscrita beneficiària. Aquesta és la condició que s'ha de tenir. Tenir menys de 30 anys a la data d'inici d'activitat, haver iniciat l'activitat econòmica com a persona treballadora autònoma prèviament a la presentació de la sol·licitud de l'ajut i tenir el domicili fiscal centre de treball a Catalunya, a un dels municipis a Catalunya. Qui no pot demanar l'ajut? Ja he comentat que aquest ajut va adreçat a un col·lectiu molt específic. Persones joves que no tenen experiència, que es volen iniciar en el món de l'emprenedoria per donar i ajudar a l'inici de l'activitat. Les persones sòcies de societats mercantils, cooperatives, societats laborals o les conegudes com a SCPs, societats civils privades, ni els membres de comunitats de béns o entitats sense ànim de lucre. Tampoc les persones treballadores conegudes com a col·laboradores, tampoc. Les persones sol·licitades que ja no estiguin donades d'alta com a treballadores autònomes al moment de presentar la sol·licitud. Aquelles persones treballadores autònomes que s'havien donat de baixa no podran demanar l'ajut, tampoc. S'ha d'estar en alta i en l'ordre que us he comentat abans. Es permet, la normativa laboral permet la simultaneïtat entre el treball per compte pròpia amb el treball per compte aliè. És possible treballar amb les dues modalitats, com a autònom i com a treballador contractat per una empresa. Ara bé, a l'hora d'optar l'ajut, és preferible que durant el temps que, com a mínim, s'ha de mantenir l'alta com a autònom, que són 12 mesos des de la data d'alta d'inici, és preferible, com deia, no compaginar el treball per compte propi amb el treball per compte aliè. Tot i així, es permetran algunes limitacions, que si has treballat un dia, un dissabte, fent una activitat laboral concreta a la qual t'han donat d'alta d'autònom, o sigui, t'han donat d'alta com a treballador per compte aliè en una empresa puntualment, un dia per treballar dues hores, per posar un exemple, que això no penalitzi a l'hora de poder optar la subvenció, perquè si no seria motiu de revocació de l'ajuda. Per tant, preferiblement no compaginar les dues modalitats de contractació per compte aliena, per compte pròpia, però s'establiran una sèrie de limitacions perquè no penalitzi si un dia puntualment t'han donat d'alta en una empresa per treballar per compte aliena durant dues hores, per posar un exemple. I tampoc les persones treballadores autònomes que ja havien sigut beneficiàries d'aquestes ajudes en les anteriors convocatòries que us havia comentat que des del 2015 surten. També podria ser que anés associada a algun tipus d'obligació en quant a sotmetre's a algun tipus de formació específica. Donada aquesta prematura experiència en el món de l'emprenedoria i que es donen uns diners per iniciar i per ajudar una mica a l'inici de l'activitat, podria ser que anés associada a algun tipus de formació. L'ajut fins l'any passat eren de 10.000 euros, per romandre com a mínim durant 12 mesos en alta, des de la data d'alta d'inici d'activitat com a autònom, es dona aquest ajut de 10.000 euros per ajudar a l'inici de l'activitat, com us comentava. Per poder demanar l'ajut és important, i això ja ho avanço, disposar d'un certificat digital vàlid i vigent o l'IDCAT mòbil, que és un sistema d'identificació digital molt més àgil, molt més fàcil de tramitar i que us donaria les mateixes oportunitats per poder demanar la subvenció quan surti. I si no, si teniu el DNI electrònic, perfecte. Si teniu qualsevol altre certificat vàlid emès per l'entitat corresponent, el Consorci d'Administració Oberta,
fantàstic. I si no, com us comentava, l'IDECAT mòbil. Aquí teniu dos enllaços interessants per vosaltres. Aquí seria l'accés a la informació per obtenir un certificat digital. Val? Des d'aquí mateix, des de la Cambra de Tarragona, doncs és un dels punts on us podeu informar a l'hora de poder expedir doncs, aquest tipus de certificat. I després un altre enllaç que ens portaria a les notificacions electròniques. Val? A la informació doncs, que heu de saber doncs, el que implica doncs, les notificacions electròniques. És un tema molt administratiu, ja ho sé, i no us vull avorrir, però és un tema doncs, que és important. O sigui, estem passant de l'administració analògica a la digital i la relació entre administració i ciutadans doncs, que sigui de forma telemàtica, de forma electrònica. Per tant, totes les comunicacions entre qui es vulgui acollir qualsevol tipus d'ajut amb l'administració s'ha de fer doncs, de forma telemàtica. Per tant, doncs, és important doncs, conèixer quines són les condicions, quins requeriments necessiteu en el vostre ordinador per poder doncs, descarregar-vos les notificacions, poder accedir a la vostra bústia per veure doncs, si hi ha rebut algun tipus d'avís, alguna notificació per part de l'administració doncs, amb la que m'he relacionat per demanar aquell ajut o per fer una formació o pel que sigui. Val? Per tant, doncs, jo recomano que us llegiu amb atenció doncs, aquesta informació que està aquí, bé, amb els diferents apartats, on trobo les notificacions, problemes a l'hora d'accedir a la notificació, com puc accedir a la meva notificació, etc. Perquè serà determinant doncs, a l'hora de qualsevol tràmit doncs, que vulgueu fer amb l'administració. Penseu que si abans doncs, anàvem a la bústia de casa, la bústia que tenim doncs, a l'entrada de casa nostra, doncs, per veure les cartes que tenim, no? Doncs ara, si ens hem relacionat amb l'administració per demanar una ajuda, per exemple, com fos el cas, doncs, hem d'accedir a la bústia, de la mateixa manera que anàvem, miràvem a la bústia de casa, haurem de mirar la bústia electrònica doncs, si tenim algun tipus d'avís. Qualsevol tipus d'avís se us comunica perquè heu informat i heu donat el vostre consentiment al correu electrònic i al mòbil, però és important doncs, conèixer per si se us ha passat l'avís o per qualsevol tema tècnic doncs, que sapigueu doncs, com fer-ho. Per tant, doncs, des d'aquí, aquest enllaç trobareu la informació. Val? Molt bé. Ara us volia comentar també l'apartat de formació. Hem vist una mica els recursos doncs, que des del SOC podem i des del Departament de Treball doncs, us podem oferir, adreçats exclusivament, doncs, sobretot per persones joves, no? Però també no vull deixar de banda el tema de la formació. Per nosaltres, i com a SOC, no? Com a Servei Públic d'Ocupació de Catalunya, doncs és important la millora de la qualificació professional per la millora de l'ocupabilitat i la inserció en el mercat laboral i, concretament, doncs, el tema que ens ocupa per iniciar un projecte d'autoocupació, val? És important, d'acord? I, per tant, doncs, us volia comentar alguns recursos que des del Consorci per la Formació Contínua de Catalunya doncs, se us pot oferir també per persones treballadores autònomes o per persones que, com vosaltres, que us vulgueu iniciar en un projecte d'emprenedoria amb la forma d'autoocupació. Per posar-vos una mica en antecedents, què és el Consorci, per si algú no n'ha sentit a parlar d'ell, doncs el Consorci per la Formació Contínua de Catalunya està integrat doncs, a la Generalitat i actualment en el Departament de Treball, fins a data d'avui, i també per les organitzacions sindicals i empresarials més representatives de Catalunya. Val? El Consorci, doncs, com us comentava, promou la qualificació i la formació professional per l'ocupació de persones treballadores ocupades, persones que estiguin en actiu, entre les quals s'inclouen també les persones treballadores autònomes. És a dir, la formació que ofereix el Consorci, com popularment ho coneguem nosaltres, el Consorci, doncs, també hi podeu optar com a autònomes. Val? És important doncs, que ho conegueu.
Pel que fa a la formació professional, comentar-vos que hi ha, diguéssim, tres nivells de formació. Tot està integrada, però diguéssim que hi ha tres tipus de formació professional. Una seria la formació inicial, la formació professional inicial, la que s'inicia doncs, una vegada acabada l'etapa obligatòria de l'educació secundària obligatòria, doncs, a través dels diferents cicles de grau mig i superior doncs, que hi ha dintre de l'oferta formativa. Val? L'altra modalitat és la formació professional per l'ocupació, és a dir, per totes aquelles persones doncs, que estan a l'atur o volen millorar la seva ocupabilitat i aleshores poden accedir a la diferent oferta formativa que hi ha. I després, com us deia, la de la formació contínua, que és la que impulsa el Consorci per la Formació Contínua. Val? En relació a aquesta formació que ha d'atendre el Consorci, doncs és per donar resposta a necessitats no cobertes per la formació programada per les empreses. Val? És a dir, les empreses, i vosaltres algun dia esdevindreu empresa, i per tant és bo que ho conegueu, doncs hi ha dos tipus de formació. Una més de caràcter més la formació que es diu a demanda d'empreses, que és aquella doncs, que des de la Fundació Tripartita doncs, les empreses, en funció del número de treballadors que tinguin i d'acord amb les condicions que marca cada any la llei de pressupostos de l'Estat, doncs s'atorga una quota, un cupo, que se li diu popularment, de formació. Val? Que aquesta és, segons l'oferta, doncs, que des de l'Estat es fa. La resposta que pot donar el Consorci per la Formació Contínua doncs, és més doncs, aquesta formació no atesa, no? O no coberta per la formació programada per les empreses, que us comentava, de la Fundació Tripartita. Val? Aleshores, és una formació que es pot desenvolupar de manera complementària i addicional a aquesta, a la formació programada, mitjançant programes de formació que incloguin accions doncs, de caràcter més transversal, no? I també de caràcter sectorial, és a dir, necessitats puntuals de determinats sectors, el sector del comerç, del màrqueting, del que sigui, doncs que es puguin atendre. Aquesta és la formació que s'impulsa des del Consorci. Al següent slide teniu doncs, la informació d'on trobar aquesta oferta formativa. Per una banda teniu el cercador d'entitats, el catàleg d'especialitats i el cercador de cursos. Val? Si entrem per exemple, en el primer d'ells, el cercador d'entitats, doncs aquí podríem fer una cerca o poder mirar doncs, quines són les entitats que ofereixen aquesta formació. Val? Teniu aquí, doncs, en funció de la família professional, de l'àrea professional, doncs, les diferents entitats, entitats del sector sociosanitari, formació en matèria de finances i administració, etc. Està distribuïda per sectors i és una amplíssima formació, oferta formativa que us podeu beneficiar també com a persones treballadores autònomes. Val? Després teniu el catàleg d'especialitats, com us comentava, també dintre de la pàgina web del Consorci per la Formació Contínua, doncs, aquí doncs, trobaríeu el catàleg d'especialitats sectorials i transversals. El que us comentava, aquesta resposta a aquestes necessitats de caràcter transversal i respostes puntuals i específiques que els diferents sectors productius doncs, del teixit empresarial doncs, del nostre país doncs, puguin tenir. Vale? I, per altra banda, doncs, l'altre enllaç és el cercador de cursos. Diria que està exacte. Catàlegs d'especialitats, formació 2021, catàlegs d'oferta formativa prevista i cercador de cursos programats. Aquí, els diferents enllaços, podríeu accedir doncs, a tot el catàleg de l'oferta formativa doncs, que hi hagi per aquest any 2021. S'està obrint. Vale. És per donar-vos una pinzellada dels,
recursos i per això anem fent aquestes passejades, per dir-ho d'alguna manera, dintre dels diferents enllaços perquè conegueu una mica tots els intríngulis dels accessos, perquè hi ha molts recursos, però a vegades costa una mica trobar-los, jo ho reconec. I, per tant, doncs, aquestes sessions que fem i que es fan dintre del territori en àmbits com la fira, doncs, són uns espais molt útils per poder fer-ho. Bé, ara sembla que hi ha algun problema amb l'accés, però bueno, si no, més tard ho podem tornar a provar. Val? Però, en qualsevol cas, aquí ho teniu, val? I ho podeu consultar vosaltres mateixos en qualsevol moment. Val? Algunes xifres per fer-vos una idea de tot el que impulsa el Consorci per a la Formació Contínua. Doncs, amb dades del 2020, doncs, van tenir 125.000 participants, persones participants, 150 entitats de formació, imparteixen tota aquesta formació, es van invertir 35 milions d'euros en tota aquesta formació a l'àmbit de 42 comarques, 6.000 cursos i 1.000 especialitats al catàleg d'especialitats formatives, perquè us feu una idea de l'envergadura doncs, que té la formació que impulsa des del Consorci. Iniciatives en curs, que està bé que conegueu, sobretot les dues primeres. Programes de formació per a persones treballadores ocupades, que és això que us he comentat anteriorment, tota l'oferta formativa que hi ha per persones treballadores en actiu, incloses també les persones treballadores autònomes, els projectes per a la transformació digital en microempreses, que ara m'aturaré un moment per comentar-ho, i finalment això, els programes mixtos d'orientació i formació per a persones treballadores en ERTO, per a persones afectades per ERTO. Això no seria pròpiament per vosaltres, però bueno, també és una altra iniciativa que està en curs. Pel que fa al segon d'ells, el projectes per a la transformació digital en microempreses, val? Com us comento aquí, és una iniciativa de transformació digital amb una línia de subvencions que es van treure ja doncs, des de l'any passat i que l'objectiu és afavorir l'impuls de projectes de transformació digital i de nous models de negocis amb la seva formació associada. És a dir, la finalitat és mantenir l'ocupació d'aquestes empreses, val? I facilitant l'adaptació d'aquesta transformació d'aquestes ocupacions amb un procés de formació, val? De manera doncs, que es pugui reforçar la viabilitat econòmica d'aquestes microempreses. És a dir, microempreses inclosos els treballadors autònoms. Treballadors autònoms amb treballadors fins a, com a màxim, 10 treballadors o 9 persones treballadores que seria la condició per ser microempresa. Val? Aquestes iniciatives doncs, es van atorgar a una sèrie d'entitats, associacions empresarials principalment, per poder dur a terme aquests projectes i on els autònoms i les microempreses us podeu afegir. Val? Són 44 projectes, com veieu aquí, dintre de l'àmbit del comerç, el turisme, de l'hostaleria i del món de la cultura, val? On es desenvolupen 287 accions formatives que es podran beneficiar aproximadament unes 5.500 microempreses i també uns 10.000 treballadors. Val? És una iniciativa doncs, interessant que està bé que conegueu. Val? On poder trobar aquests projectes? Com us deia, aquests 44 projectes, aquí, doncs, perdoneu, aquí surten alguns d'ells i si entrem aquí a l'enllaç. Perdoneu, que dec una mica d'aigua. Molt bé, doncs aquí estaria la descripció dels projectes de transformació per microempreses, val? I aquí podeu trobar totes les entitats que ho fan. Aquí a l'àmbit de Tarragona, de la demarcació territorial de Tarragona i de Terres de l'Ebre també, doncs hi ha el Gremi Provincial Artesà de Perruqueres i Bellesa de l'àmbit de Tarragona, de Tarragona Província, la Unió de Comerç Rapitenc, val?
I diria que també l'Associació Estació Nàutica s'encarrega de la Ràpita. Això cau més a Terres de l'Ebre, però bueno, és dintre de l'àmbit de la província de Tarragona i bé, són una de les entitats que volia comentar. Vale? La resta, hi ha algunes doncs, que tenen seu a Barcelona o d'altres municipis, però que està bé doncs, que conegueu per si hi ha alguna d'elles que, a pesar que estiguin ubicades en una altra demarcació, doncs, fos interessant per vosaltres. Eh? I més avui dia doncs, que s'està adaptant tota la formació doncs, a la modalitat online o la modalitat híbrida de presencial i telemàtica. Val? Algun altre tipus de recurs de formació, eh? Sobretot per vosaltres, eh? Persones joves o no tan joves, però que teniu poca experiència i necessiteu doncs, algun tipus de formació per anar en més bones condicions doncs, a l'inici de la vostra activitat. Hi ha el programa Consolida't, eh? També impulsat pel Departament de Treball, val? Que són una sèrie de píndoles formatives fins a 13 hores d'assessorament personalitzat, tant en línia com presencial, eh? També amb aquesta adaptació, per la reorientació, la potenciació i la cerca de noves oportunitats de negoci. Eh? Sobretot, últimament, s'ha reforçat doncs, el tema de l'ús de les eines TIC, venda en línia, màrqueting digital, mesures de seguretat i salut laboral, també, etc. I podeu participar com a persones treballadores autònomes. Val? També és un altre recurs i aquí doncs, us deixo l'enllaç també perquè hi podeu accedir. Val? Després us volia parlar sobre el projecte de reempresa. Val? No sé si n'heu sentit parlar d'ell, però el projecte de reempresa és un projecte d'emprenedoria o de reemprenedoria d'èxit. És un model d'èxit a nivell de Catalunya, a nivell de l'Estat i fins i tot ha sigut referent per d'altres països. Val? És un projecte molt interessant. Em connecto un moment a la seva web i us passo un breu vídeo que no dura... Perdona, Àlex, sí. Hauries de compartir el so, que no tens compartit el so, no sentirem el so del vídeo. Ah, d'acord. Si pots tornar a compartir. Vale. Vale, ara em sembla que sí. Vale, anem cap aquí, a la web de reempresa. Adéu, maco. Felicitats, eh? Recordes que en Miquel volia crear el seu propi negoci? Sí, per què? Doncs no ha fet falta. Reempresa l'ha ajudat a comprar-ne un que ja estava en funcionament. El Centre de Reempresa de Catalunya és un servei públic que posa en contracte persones que volen vendre una empresa amb persones que volen emprendre un negoci sense haver de començar de zero. A través de més de 80 punts d'atenció a tot Catalunya, més de 150 professionals t'acompanyen de forma gratuïta en tot el procés de compra-venda. Troben més informació a reempresa.org. 012, la millor resposta. Molt bé. Ja heu vist el vídeo, per tant, doncs, reempresa, diguéssim que és el mercat de compra-venda de petites i mitjanes empreses de Catalunya. Val? Per tant, si esteu pensant doncs, en comprar o vendre, en el vostre cas segurament doncs, més comprar que no pas vendre, el centre de reempresa disposa de com deia el vídeo, més de 90 punts d'atenció a tot Catalunya i més de 150 persones de personal tècnic que us poden ajudar. La xarxa d'oficines de treball, doncs, en virtut d'aquest conveni que, doncs, que tenim entre el SOC i la Fundació CECOT, que és l'entitat que impulsa doncs, el projecte de reempresa, doncs, també som participant en aquest projecte en el qual doncs, des de les oficines de treball es deriven persones inscrites a l'atur perquè a través d'un procés de formació, orientació, assessorament, acompanyament, doncs,
se'ls pugui doncs, ajudar a participar doncs, a través de la participació en aquest projecte, doncs, a reprendre doncs, un negoci doncs, que estava doncs, o a punt de tancar o que es tanca i se li dona continuïtat doncs, per part d'una persona que prèviament doncs, ha passat aquesta formació, aquest procés d'orientació, per continuar el negoci. Això és molt típic en negocis doncs, que la persona titular doncs, es jubila, no? I aleshores el centre de reempresa s'encarrega de posar en contacte, doncs, per una banda, les persones cedents i per l'altra banda, les persones reemprenedores que han passat aquest procés de formació per poder donar continuïtat. I com és lògic i normal, no és el mateix començar un negoci des de zero, sense cartera de clients, sense estructura, etc, que no pas un negoci doncs, que estava en funcionament fins al moment que el titular doncs, decideix posar fi i la persona que l'agafa doncs, continua doncs, amb el mateix negoci i fins i tot doncs, amb alguna millora, amb alguna transformació doncs, que es pugui fer. Per tant, doncs, és un projecte doncs, interessant. Aquesta plataforma, la web de reempresa, doncs, permet doncs, posar en contacte, per una banda, els cedents, les persones cedents, i per una altra banda, les persones reemprenedores. Val? Es seleccionen les empreses, s'ofereix, es garanteix la informació de les empreses a cedir, val? També a les persones reemprenedores doncs, que estiguin interessades, val? I aleshores doncs, es posa en contacte directe amb l'equip de reempresa i, per tant, a partir d'aquí doncs, es comença doncs, amb tots els tràmits. I es dona assessorament no només amb els tràmits més burocràtics de com traspassar una empresa d'una persona a una altra, sinó que també doncs, amb tota la formació adequada doncs, que se'ls pot oferir per poder doncs, donar continuïtat amb aquest negoci. Val? Com us dèiem, més de 90 punts d'atenció repartits a tot el territori, val? Els serveis pels reemprenedors, contacte amb cedents, definició del perfil del reemprenedor, anàlisi de l'empresa, procés de negociació, ajuda també a l'elaboració del pla de reempresa, redacció de contractes, com us deia, també la part aquesta més burocràtica, suport també a l'hora de buscar fons de finançament i un acompanyament durant tot el procés fins a la consolidació del negoci. I per les persones cedents, doncs també, tota l'ajuda doncs, que se li pot donar a aquella persona que decideix doncs, acabar amb un negoci, però donant-li continuïtat a una persona doncs, que vindrà al darrere i li donarà continuïtat. Val? Algun dels resultats doncs, serien aquests. Durant, des del 2015, que va ser quan va començar el programa, doncs més de 3.000 reempreses, és a dir, empreses que s'han cedit i que han continuat, una inversió individual de 130 milions d'euros, més de 8.000 empreses cedents, més de 15.000 projectes a reemprenedoria i el que més i una de les qüestions amb les quals doncs, estem més orgullosos també doncs, és amb el manteniment dels llocs de treball, que amb més de 7.000 llocs de treball doncs, salvaguardats. Val? Algun altre... I ja per anar acabant, algun altre recurs públic per emprenedor o per emprenedors, en aquest cas, val? Doncs que si bé no és propi del SOC, però igualment nosaltres com a entitat doncs, que donem suport doncs, a empreses i a noves empreses que estiguin a punt de començar, doncs també és interessant. Us he posat aquests quatre, l'Institut Català de Finances, la xarxa de Catalunya Emprèn, la banda d'Economia Social i el Consorci de Comerç, Artesania i Moda. Aquí teniu els enllaços a cadascun d'ells amb la informació de tots els productes i recursos doncs, que hi ha. Per exemple, l'ICF, l'Institut Català de Finances, val? Que pertany al Departament d'Economia. Els diferents productes doncs, que hi ha en funció de bé, les necessitats que es tinguin. Val? Préstecs i avals, capital risc com, i aleshores com demanar finançament amb un servei ja més personalitzat. Val? Si anem aquí a la banda, per exemple, de préstecs i avals, doncs, aleshores aquí doncs, tindríem tots els recursos que hi ha. L'ICF finança emprenedors autònoms, microempreses, petites, mitjanes i grans empreses. Val?
Per tant, doncs, a vosaltres també, com a persones treballadors autònoms que us inicieu, doncs, també podeu trobar algun dels productes en forma de préstec o aval, doncs, amb unes condicions avantatjoses en comparació si aneu a qualsevol entitat financera a demanar, doncs, finançament. Val? Per tant, jo us convido també i us suggereixo que tafanegeu una mica els diferents productes que hi ha i en cas que estigueu interessats, interessades, doncs us poseu en contacte directament amb l'ICF que us donaran un servei també, com us deia abans, tots els serveis que estem comentant són serveis gratuïts, sense cap tipus de cost i universals per tothom. Val? La xarxa de Catalunya Emprèn. Val? A l'inici de la meva presentació us comentava l'assessorament que presta l'oficina jove, val? Per persones joves. I us comentava, bueno, no us espanteu, les persones més grans també us poden prestar doncs, aquest servei d'assessorament en temes d'autoocupació. No? Aleshores, les diferents entitats dintre de la xarxa Emprèn, de Catalunya Emprèn, com veieu aquí, doncs, us poden oferir assessorament també. Per tant, doncs, aquí és qüestió doncs, de saber quina és l'entitat més propera al vostre domicili, val? Aquí el cercador d'entitats, i si sabeu el nom de l'entitat perfecta, si no, doncs, a través de diferents filtres, per exemple, Tarragona i comarca totes. Val? Aleshores, aquí us sortirien doncs, totes les entitats adherides a la xarxa Emprèn que presten aquest servei d'assessorament i formació a persones doncs, que vulguin iniciar un projecte. Val? Aquí us donaran informació doncs, en matèria de finançament, diferents recursos, ajudes, subvencions, us ajudaran a l'hora de realitzar el pla d'empresa, us ajudaran també a l'hora de donar-vos alta d'autònoms, etc. Val? La Cambra de Tarragona és una de les entitats també adherides a la xarxa Emprèn, com veieu aquí. Val? És un altre recurs també que és convenient que el sapigueu. La banda d'economia social, val? Important, entenent com a economia social també com una forma d'emprenedoria. Podem emprendre una iniciativa empresarial com a treballadores autònomes, però també com a cooperativa o qualsevol altra modalitat dintre de l'economia social. Val? Jo també us recomano també doncs, que consulteu les diferents modalitats en forma d'economia social i solidària que podeu emprendre un negoci. I us emplaço també a que conegueu la xarxa d'Ateneus Cooperatius. Val? Aquí la presentació, doncs, teniu l'enllaç i crec recordar que aquí hi ha un vídeo que també, doncs, us el passaré. La xarxa d'Ateneus Cooperatius és l'espai de referència de l'economia social i solidària al territori. En total, està formada per 14 ateneus i més de 360 entitats públiques i privades. La missió de la xarxa d'Ateneus Cooperatius és construir un model socioeconòmic centrat en les persones, enfortir l'activitat econòmica i crear llocs de treball de qualitat, garantir una societat justa, solidària i democràtica i de persones lliures. Àlex, disculpa, sí, hauríem d'anar acabant, 5 minuts. Val, d'acord, sí, en 5 minuts acabo. Sí, gràcies, Josep Oriol. Molt bé, doncs, i aquí... Sense més, gràcies a totes les persones assistents i espereu que la trobada sigui interessant i profitosa. A continuació, ens acompanya per donar-nos la benvinguda el molt honorable conseller de Treball i Afers Socials i Famílies, Shakir El Homrani. Perdoneu, que s'ha colat aquí. Vale. Perdoneu, Vale. Molt bé. D'acord. I per anar acabant... Disculpeu, que ara me n'he anat... Vale. Anirem passant fins al final, que ja estem acabant. Vale.
una vegada vist el vídeo de la xarxa d'Ateneus, on es comenta una mica en què consisteix el projecte, que no deixa de ser una mesura més de foment de l'economia social, jo també us recomano que mireu d'accedir, perdoneu, que ho deixo... Vale, ara. Doncs els dos Ateneus cooperatius que hi ha aquí a Tarragona. Un és el Copcamp i l'altre, bueno, és més avall, a Terres de l'Ebre, però també us l'he posat també perquè el conegueu. Vale? Aquí el Copcamp és l'Ateneu cooperatiu de Tarragona ubicat a Valls, amb el qual us emplaço a que us poseu en contacte amb ells. Val? I ja per últim, comentar-vos també els recursos que des del Consorci de Comerç, Artesania i Moda hi ha a la vostra disposició, que és un organisme, depenent fins ara del Departament d'Empresa, però que llença diferents línies d'ajudes dintre de l'àmbit del comerç, la moda i l'artesania, ara principalment amb comerç i moda. Aquí teniu les presentacions i un vídeo que s'ha fet ara recentment, amb el qual us convido a que el pugueu visualitzar. Val? Molt bé. Finalment, aquí us he posat els enllaços a diferents reculls de recursos per a empreses, el primer dels quals és el SOC, que és un recull, un butlletí que elaborem a diari, l'anem actualitzant i l'anem recollint l'enllaç nostre propi del SOC a l'apartat d'empreses, però us he posat algun altre més també on està la informació actualitzada de totes les ajudes, subvencions, que des dels diferents departaments de la Generalitat es van impulsant. Val? A cadascun dels enllaços hi podeu accedir. I ja per acabar, recomanar-vos estar al corrent de tot el que anem pujant a les diferents, als diferents perfils de les xarxes socials dintre del Departament de Treball i d'algun altre fora de treball, però que és dintre de la Generalitat, en el qual estareu al corrent de totes les novetats que hi hagi havent. Val? I aquí teniu el telèfon gratuït del SOC per qualsevol dubte que tingueu en relació al que hem explicat, sobretot el tema de capitalització d'atur, etc. i l'accés a l'àrea de serveis a l'empresa, d'acord, on us podem prestar un servei d'informació i d'assessorament més personalitzat i atendre, com és degut, les necessitats concretes que disposeu. Aquí teniu el contacte de la nostra bústia, el meu correu directe i el telèfon. Res més per part meva. Agrair-vos la vostra presència, la vostra atenció i per qualsevol dubte, pregunta, aclariment que vulgueu fer-me, estic a la vostra disposició. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Àlex, per la teva intervenció. Trasllado dues preguntes que ens han fet pel xat. Primer, el Julio ens pregunta, diu que va fer un pla de negocis amb Barcelona Activa, en el seu cas, i ens pregunta si és possible realitzar alguna acció amb el SOC sense que hi hagi problemes de que hi hagi creuament amb el que havia fet ell amb Barcelona Activa, en aquest cas. Vale. Entenc que havia fet algun projecte d'emprenedoria, algun programa de formació, no? Sí, ell parla que va fer un pla de negocis, va fer el pla de negocis amb Barcelona Activa, devia ser per crear algun negoci. Sí. Val. Això no seria incompatible ni molt menys amb qualsevol altre tipus de formació o acció que des del SOC es pogués acollir. No seria problema. Perfecte. Val. Llavors tenim una altra, una pregunta, reflexió, que ens fa l'Amable, que comenta que per les persones majors de 60 anys, val, que es troben a l'atur i que volen donar-se d'alta com a autònoms, que no tenen cap tipus d'ajut. No sé si hi ha alguna opció per ells o... Sí, és veritat que ara per ara ajudes per persones treballadores autònomes d'aquest col·lectiu d'edat que comenteu, ara mateix no hi ha. O sigui, sí que hi ha aquest suport, aquesta formació que es poden acollir, val? Per part
doncs, de les accions que he comentat que hi ha per part del SOC, del Consorci per a la Formació Contínua, per part de la xarxa de Catalunya Emprèn, de la formació doncs, que cada entitat local doncs, pugui impartir, això sí, però ajudes com l'ajut que he comentat dels 10.000 euros per joves fins a 30 anys o menors de 30 anys, ajudes d'aquest estil, no, ara mateix no hi ha, no hi ha. Però bueno, és una qüestió doncs, a tenir en compte, òbviament, perquè bueno, ens trobem que hi ha diferents col·lectius que per raó d'edat doncs, no poden accedir doncs, a diferents recursos, sobretot en temes d'ajudes. I això és algo doncs, que nosaltres hem de prendre nota i tenir-ho en compte. Exacte. Sí, més ara que l'edat de jubilació cada vegada és més alta. I tant, sí, sí. I que durem més anys, no? 60 anys, encara ets jove. Bueno, Àlex, jo només volia comentar per finalitzar, no? Has comentat al principi les oficines joves, has comentat a l'audiència que en la zona d'estants d'aquesta fira doncs, trobaran diferents oficines joves. Hi ha un estant que hi ha l'oficina jove del Baix Penedès, del Tarragonès, del Priorat, Conca, segur que me'n deixo d'alguna zona més, però que estan allà totes representades, les oficines joves. Tenim també la zona d'estant, tenim organismes com Tarragona Impulsa, de l'Ajuntament de Tarragona, tenim l'Eina del Vendrell, tenim el Vilarenc de Calafell, vale? Que jo animo la gent que vulgui crear algun negoci també que consulti en aquests estants o en les seves pàgines web, perquè hi ha vegades que també hi ha ajuts que són locals, no? que treuen els propis ajuntaments o aquests organismes públics dels ajuntaments que també ens poden ajudar a crear el nostre negoci, que ho tenen aquí, a la fira mateix poden consultar en els estants. Has parlat també del tema de la formació. Nosaltres a la cambra fem molta formació i animar la gent a que es formi, no? O sigui, aquí a la cambra o on sigui, però que és molt important el anar any rere any doncs, actualitzant les nostres competències, sobretot el que comentaves tu, les transversals. No? Estem en un, ho hem pogut viure ara amb la pandèmia, hem passat d'un món analògic en el que podíem sobreviure a un món totalment digital i ens hem de seguir formant per poder-nos posar al dia amb totes aquestes noves tecnologies que per molta gent és complicada, no? Però jo animo la gent i si no hi ha formació gratuïta, perquè ens hem acostumat també a la formació gratuïta, si no hi ha gratuïta, al final pagar tampoc no és un gran cost, però al final és un benefici per nosaltres i per la nostra empresa que vulguem muntar o al final és una cosa que sempre ens queda, el tema de la formació. Res més, bueno, demanar-te, en la presentació has posat molts enllaços i moltes coses, si ens la pots passar, la presentació, la penjarem a la pàgina web perquè la gent pugui tindre accés a tots aquests enllaços i pugui consultar-la. La presentació durant aquests dos dies de fira la deixarem gravada, l'exposició que has fet, vale? I almenys la gent que pugui tindre accés perquè tingui aquests accessos a les webs de totes les webs que ens has ensenyat avui. Mm-hmm. Perfecte, sí, sí, us la passaré. Perfecte, doncs va, passes per correu, ho pengem a la web i moltes gràcies, Àlex, i ens veiem a la propera. Moltes gràcies a vosaltres, fins la propera. Gràcies. Adéu, bon dia. Adéu.